sincerament. Aquesta escola d'estiu s'inscriu en un curs polític molt intens, en un curs polític excepcional, hem dit, i així ens l'hem pensada, perquè justament aquest és el context. Venim d'unes eleccions municipals que ha comportat que hi hagi moltes noves persones, homes i dones, que han entrat com a regidors, regidores. Vull felicitar a tots aquells que heu treballat durament per les eleccions municipals i agrair-vos aquesta feina. És necessària la implicació política per treballar per l'interès col·lectiu, per treballar en les nostres societats. I ens encaminem a unes eleccions autonòmiques i a unes eleccions generals, emocionants, complexes, plenes d'esperança, d'intensitat, d'il·lusió, perquè la perspectiva de canvis està present i nosaltres en podem ser protagonistes, en serem protagonistes essencials. En aquest sentit, l'escola d'estiu té un programa pensat per les necessitats dels joves regidors i regidores, ho dic en independència de l'edat, sinó perquè molta gent nova s'ha incorporat, i per això, diguéssim, hi ha tot un espai per tallers que poden ser útils per tothom, no només pels nous regidors i regidores, sinó per tothom. També tractarem temes de fons. La primera taula precisament serà sobre el TTIP, el Tractat Transatlàntic aquest que ens amenaça ara, i vull destacar i agrair a la European Green Foundation la seva participació i implicació en aquest debat. Gràcies a la Fundació el podem fer. I tindrem a continuació un altre tema important com és la qüestió de la privatització, que es centrarà en els serveis de cura, però que la reflexió tindrà, diguéssim, caràcter més general. També tractarem, el debat polític hi serà present, el tema del 27S, hi haurà un debat específic amb actors de les confluències, ara diem confluència, i això serà demà. En tot cas, dir-vos només que l'escola d'estiu és una de les activitats senyeres de la Fundació Nous Horitzons, és un lloc de trobada, és un lloc de debat, és un lloc per xerrar, sí, és un lloc per compartir i apuntar noves tendències i situacions polítiques. Espero que sigui profitós per tothom, que estigueu còmodes. Hi ha connexió wifi, teniu el codi a l'entrada. I també aprofito per comentar-vos que evidentment també esteu convidats a participar en altres activitats de la Fundació, que en fem sovint. Per exemple, ahir vam presentar el número 209 de la revista Nous Horitzons, i subratllo el de 209, perquè és una revista que ja porta molts anys, més de 50 anys, publicant-se, i que convido, aquesta és la cunya publicitària, a que us hi subscriviu aquells que no hi esteu. Per una mòdica quantitat de 18 euros l'any rebreu 3 números molt interessants. El que es va presentar ahir era el d'Educació en lluita. A més, organitzant conferències, debats, documents per debatre, tenim molta incidència amb els temes de memòria històrica i un llarg etcètera que no assenyalaré, sinó que en tot cas són activitats al servei de la reflexió i la innovació política. No dic res més, passo la paraula a Joan Herrera, que inaugurarà aquesta escola d'estiu d'enguany, i us convido que hi participeu molt activament. Gràcies. Bé, moltes gràcies a la gent de la Fundació Nous Horitzons, a la Maria Freixenet i al Marc Rius, a la Sandra i a la Dolors, per descomptat, per poder fer aquesta escola d'estiu i aquesta escola d'estiu per aprendre i per formar-nos en un lloc que està bé i sobretot en un lloc que està a 250 metres de casa meva, cosa que... Què voleu que us digui, no? No he tingut cap influència, us ho prometo que no, us prometo que no. Escolteu, demà tindrem un debat molt interessant on alguns de nosaltres tenim molta reflexió sobre confluència perquè la venim treballant fent i construint des de fa molt temps. Encara recordo quan preparàvem els documents de l'Assemblea, com molts, també el que és avui el vostre coordinador nacional, treballava sobre la matèria
I el que hem de dir és que en aquest curs excepcional, en aquest curs polític excepcional que s'obre, estem en un escenari totalment diferent. Ara bé, jo sí que vull dir que aquest curs excepcional que s'obre, aquest curs polític que encarem a partir del setembre, es produeix també en un moment excepcional. Amb la Dora Murucs ara ho parlàvem, ahir vam tenir l'oportunitat de compartir una taula rodona a la UPEC. I el que és veritat és que avui el que està succeint al món és bestial. I Catalunya estem al món, i Catalunya som un país del sud d'Europa, i Catalunya som un país del sud d'Europa que més enllà del debat profund, enriquidor i totalment transcendent de les relacions entre Catalunya i l'Estat, som un país del sud d'Europa que s'ubica en un context d'emergència democràtica. I d'emergència democràtica perquè avui l'austeritat és l'instrument per controlar la voluntat dels pobles. Grècia és el paradigma. Segona reflexió. A més de la deutocràcia, a més de la plutocràcia on decideixen els diners, estem en un marc d'emergència social sense precedents. Pobresa, desnonaments, alta vulnerabilitat. I fixeu-vos, això contrasta amb que els increments empresarials s'augmenten o que els sous dels directius de l'IBEX 35 han augmentat entre el 15 i el 27%. Estem en un disseny en què es carreguen el contracte social, que anem a l'economia de l'economia de mercat a la societat de mercat, o dit d'una altra manera, mantenen els guanys a partir de la mercantilització dels nostres drets. Tercer element, tot això es produeix en un context d'increment de les desigualtats sense precedents, un increment de la desigualtat que per molts és incompatible amb la democràcia. I quart element, això s'aprofita per recentralitzar com mai, i no només per carregar-se el contracte territorial, el contracte social i el democràtic, sinó també el contracte territorial. Aquest és el marc on s'ubica aquesta escola d'estiu, aquest curs polític excepcional en un moment democràtic, social, nacionalment excepcional. Com ens en podem sortir? Amb allò que està dient la gent. Els límits els està situant la ciutadania. I els límits és que avui hi ha una voluntat imbatible de decidir el nostre futur en tots els aspectes. No s'ho esperaven, però resulta que després de Grècia hi ha un racó al sud d'Europa, que és Catalunya, que també són molts racons de l'estat espanyol que han dit prou. I no s'ho esperaven perquè, fixeu-vos, hi ha hagut articulació política. En el 15M hi havia mobilitzacions que canviaven consciències. Anys després, no són les mobilitzacions que canvien consciències, és l'expressió política que camina de forma compartida i que forma majories distintes a les que s'esperaven. I jo crec que aquest és un element profund i interessant. Hi ha un esgotament de la ciutadania i hi ha il·lusió de la ciutadania. I això passa a Grècia, però passa a Barcelona, passa a Madrid. I fixeu-vos, hi obrim dinàmiques noves en què el binomi d'aquesta Espanya que no ens agrada es contraposa amb nous binomis del que pot representar la nova relació, per exemple, entre una ciutat com Barcelona i una ciutat com Madrid, amb la victòria de Barcelona en Comú o amb la victòria de Manuela Carmena. Jo crec que aquest és un context, per tant, que és diferent al que tan sols fa 3-4 mesos alguns s'esperaven. Les sortides són triples. Hi ha una sortida, com us ho diria, el que amputa sense anestèsia, que és la sortida del PP, de Convergència Democràtica, d'Unió Democràtica, no són sobiranistes cap dels dos, perquè no defensen la sobirania de la gent, de Ciutadans, i com us deia, és l'amputació sense anestèsia. Segona opció, és l'amputació amb anestèsia que expressava el 135 de la Constitució, Matteo Renzi o el Partit Socialista francès. I jo crec que nosaltres el que hem de construir és precisament el donar-li la volta en un context de crisi democràtica, social, ecològica, territorial i nacional. Perdoneu, que apago el mòbil. Era jo. Jo crec que en aquest marc, què diem? Primera, eix democràtic, i eix democràtic no només per fer fora la corrupció, sinó perquè l'economia es prengui, precisament les decisions econòmiques es prenguin en funció de l'interès general, sector energètic, financer, la garantia de subministres. Segon element, l'eix social basant-nos en la redistribució de la riquesa, el reconeixement de la lluita de classes i els conflictes entre classes socials i la centralitat del món del treball. Tercer eix, l'eix ecològic,
perquè avui no hi ha futur sense encarar el repte del canvi climàtic. Avui, el que estan patint a Europa, les temperatures que patia l'Ernest, no a Barcelona o a Madrid, sinó a Brussel·les, són conseqüència d'aquest canvi climàtic, i el repte precisament energètic davant d'un escenari de crisi energètica. Quart eix, l'eix nacional, dient que no renunciarem al referèndum ni el canviarem per unes eleccions anticipades i que avui l'únic que té legitimitat, i afegeixo, i força per sortir-nos-en és una majoria que expressa hegemonia social, que és la del 80% entorn al dret a decidir, no n'hi ha un altre. I cinquè eix, un nou model de governança. Per fer tot això, però, què hem de fer? Nosaltres ho hem dit, calen espais conjunts. No ho diem avui, ho dèiem a l'Assemblea de Viladecans fa ara 2 anys i mig. Fa 2 anys i mig Podemos ni existia, ni se l'esperava. Nosaltres vam tenir l'encert de dir cal caminar junts, cal anar junts. I cal anar junts amb unitat, amb experiència, amb generositat, amb ambició, i cal anar junts precisament per donar-li el tom a la situació. Jo el que crec és que nosaltres el que hem de fer en aquest curs excepcional és, com diuen en castellà, dejar el resto per aconseguir precisament escenaris de canvis profunds. Ho hem fet a Barcelona i el que hem fet a Barcelona ha estat compatible a la vegada amb resultats municipals bons arreu del territori. No tot arreu iguals, i tant que no. Però globalment amb resultats bons. Jo dic perquè podríem haver tingut un gran resultat a Barcelona i que en canvi Iniciativa desaparegués al mapa, no?, a la resta del territori. No ha estat així. Jo crec que nosaltres, per tant, hem de situar les eleccions catalanes en un horitzó precisament de canvi, i de canvi possible. I les eleccions generals també. Les eleccions catalanes i les eleccions generals amb un doble procés que no depenen l'un de l'altre, de noves regles. Alguns li diuen de procés constituent, perquè avui les regles que tenien ja no serveixen perquè les han fet saltar pels aires. I és en aquest curs que ho hem de fer. Per fer tot això, què ens cal? No menys organització, sinó més organització. Perquè el que està clar és que no podem encarar un procés d'aquestes característiques sense menys debat polític, sense menys reflexió compartida, amb menys musculatura organitzativa, i per tant ens cal formació, compartir la reflexió política i fer la proposta per tirar endavant. Segurament els propers anys operarem en política com feia molts anys que no operàvem. Però en un moment en què la gent d'Iniciativa, recordo, una organització fraternal, una organització, si m'ho permeteu, que fet de la manera de treballar un segell de la casa ha d'operar en altres marcs, ens caldrà més organització que mai. I a la vegada sabem que anem a construir, jo crec que anem a construir un subjecte polític nou que ha de superar les nostres fronteres. Quan el SUC es funda l'any 36, supera les fronteres dels 4 partits que el conformen. Quan Iniciativa es funda després d'un SUC, perquè hi ha molts SUCs, d'un SUC que ja no tenia recorregut, Iniciativa supera les fronteres del SUC i de nacionalistes d'esquerra. I ara anem a la construcció d'un nou subjecte. Ara bé, quin és per mi l'element interessant? Que avui el subjecte de canvi ja no és la socialdemocràcia, arreu d'Europa. Qui expressa la dignitat dels pobles? Alexis Tsipras o Matteo Renzi? No hi ha color. I avui a Catalunya jo crec que una opció verda i d'esquerres, d'esquerra verda, connectada amb els verds europeus, connectada amb les lluites d'esquerres, ha de formar part d'allò nou que hem de construir i d'allò que hem de construir per canviar la realitat. Fa poc, en una entrevista recent, em preguntaven no tenen por vostès de diluir-se, de que les seves idees no tinguin vigència? I jo contestava que les idees d'Iniciativa, avui, per exemple, a la ciutat de Barcelona, tenen més vigència que mai perquè liderarem 2 àrees fonamentals, que són les polítiques socials i les polítiques ambientals, i perquè ho compartim amb altres actors. La pàtria d'un partit no és alçar la bandera ben alta. La pàtria d'un partit és ser útil amb les teves idees per transformar la realitat. Ara anem a encarar un procés d'aquestes característiques. I jo sí que crec que hem de demanar a l'organització més reflexió, treball,
musculatura, el mateix bon rotllo, i aquesta escola d'estiu s'ubica precisament en aquest marc. Moltes gràcies. Bueno, buena tarde. A mí me toca la tercera parte de bienvenida, del nivel europeo. Desde el año pasado soy la copresidenta del Green European Foundation, representando ahí la Nous Horizons. Y me alegro mucho que hoy podemos incluir en esta universidad de verano que estamos organizando juntos con el Green European Foundation dos temas en que estamos colaborando al nivel de Europa con la fundación, pero también con diferentes fundaciones nacionales de Hungría, de Suecia y de España, de ECO, la fundación de ECO. Para ver un poco qué pueden ser o qué son los temas, aparte verdes, pero también con el toque de izquierda y social que Joan ha mencionado antes, en que estamos colaborando, estamos intentando de buscar soluciones también para irnos más allá y buscar soluciones a nivel de Europa. Vamos a empezar en la primera ronda sobre un tema más general que nos va a tener una influencia en el segundo tema de la tarde, de la privatización del ámbito social. Pero empezamos con el tema más general, con el TTIP y las consecuencias que vamos a tener con eso o cómo vamos a luchar contra eso. En las dos mesas esta tarde vais a ver, vamos a tener dos mesas muy potentes de representantes de instituciones a nivel de Europa, a nivel de instituciones aquí, que son muy buenas y con mucho valor. No vamos a tener una mesa equilibrada al nivel del género. Y hemos intentado mucho de esto y por diferentes circunstancias esto ha sido así. Y por eso, como la situación es como es, en la primera ronda, pero también en la segunda ronda, vamos a hacerlo en el momento cuando abrimos este discurso al público, que las primeras palabras van a tener las mujeres. Vamos a hacerlo un poco equilibrando, al menos a este nivel, el tema de género así. Bueno, doy la palabra a Lenest, que da un poco una introducción al tema. Esta semana hemos tenido una visita de dos representantes de los Estados Unidos, de ONGs, que han estado aquí. Quizás lo puedes explicar un poco en esta manera. Aún nos falta nuestro segundo ponente que está en el camino, Pablo Sánchez, de la Federación de los Sindicatos, y vamos a incorporar a él enseguida cuando está. Muy bien. Bueno, en esto. Val, doncs, moltíssimes gràcies. El Pablo està a punt d'arribar, amb la qual suposo que, i a més, com que amb el Pablo hem fet ja bastantes xerrades a Brussel·les sobre el TTIP, suposo que ell ja es podrà imaginar el que he explicat, amb la qual s'adaptarà segurament perfectament a la discussió. Bé, doncs, bona tarda a tots i a totes. En aquests dies una mica moguts i preocupants per la situació que està succeint en aquests moments a Grècia, que si em permeteu dir algunes paraules potser d'inici sobre això, em fa l'efecte que tots som conscients que és molt important que el diumenge podem guanyar el referèndum i que surti un no molt clar, malgrat les amenaces i la campanya de la por que ja estan tirant endavant des de les institucions europees. Nosaltres hem de deixar molt clar, i en aquest sentit ara estem promovent un manifest que el tindreu en xarxa aquesta mateixa nit perquè el pugueu signar, de gent de Catalunya recolzant el no en el referèndum grec. Hem de tenir molt clar que això no va, i no hem de deixar que ens diguin que el vot va de si Grècia ha d'estar o no estar a la Unió Europea. Això és mentida, això no va d'això, va de si hem d'acceptar, i Grècia ha d'acceptar un programa absolutament suïcida des del punt de vista econòmic. Un programa que l'únic que farà és enfonsar encara més a la gent més pobra de Grècia en la seva misèria. I d'això va el referèndum. I és important que surti que no, perquè Cipres estigui més reforçat per poder renegociar aquest mal acord. I quan diuen que això suposarà l'expulsió de Grècia, hi ha una cosa molt clara. Mireu, no hi ha cap article en el Tractat de la Unió Europea que prevegi l'expulsió d'un estat membre ni de la zona euro ni de la Unió Europea.
Tant és així que han sigut incapaços avui, en aquests dies, de dir exactament sobre quina base jurídica farien una expulsió d'un estat membre. I totes les accions que està portant a terme el Banc Central Europeu per escanyar financerament a Grècia són també accions que poden ser absolutament contestades en el Tribunal de Justícia perquè són il·legals. I des d'aquest punt de vista jo crec que a nosaltres ens toca mobilitzar-nos, com ho estem fent aquests dies, firmar el manifest, solidaritzar-nos, perquè amb totes les coses que també discutirem en aquesta escola d'estiu, la batalla grega és fonamental. Si Tsipras no se n'en surt el diumenge, evidentment, estarem davant de la derrota de la primera persona que ha plantat realment cara en el programa austericida europeu, i crec que hem de ser tots i totes molt conscients d'això. No volia deixar de dir-ho perquè crec que en els dies que tenim per davant això és molt important. I mireu, estem en una Europa en la qual és veritat que en els darrers anys la política d'austeritat ha tingut un pes molt significatiu, i això està vinculat, a mi quan parlem del TTIP sempre m'agrada donar-li una perspectiva una mica més global, en el sentit de que nosaltres hem de pensar exactament quin futur volem tenir com a economies europees. I en els darrers anys, i en els debats que tenim sobre economia a Brussel·les, les úniques respostes que ens donen des de les institucions, i aquests són els programes d'economia dels darrers anys, és que nosaltres hem de competir en el nou món globalitzat a base de desregular i de reduir costos. I aquesta és l'única estratègia de competitivitat que en els darrers anys aquests mestres que han portat l'economia europea al desastre en els darrers anys han tingut al cap. De regular i reduir costos. És la nova manera que ells tenen, que la Troika ha tingut, de voler inserir l'economia europea en el nou mercat global. I això, evidentment, han estat els programes de rescat a la perifèria, ha estat el que s'ha fet a Grècia, el que ens ha fet a nosaltres, són les reformes devaluatives en matèria de pensions, les reformes laborals per abaratar el cost del treball. Totes aquestes coses tenen a veure amb que l'única manera que tenim, o que les èlits pensen que podem sortir d'aquesta crisi, és a través de la desregulació. I, a més, això s'ha fet en molts àmbits, i, en canvi, en lloc de mirar a un altre foco, a un altre tipus de problemes que tenen les nostres economies, com són la desindustrialització, que és un problema cada cop més greu que tenim, que estem perdent base industrial a tota la Unió Europea i particularment a la perifèria, la falta de demanda agregada que pugui sostenir una economia dinàmica, la falta d'inversió, la falta d'aposta pels nous sectors, perquè a més l'austeritat ha arrasat amb tots els avenços que havien fet, per exemple a l'Estat en matèria de renovables. Hola Pablo, a mi derecha, por favor. Bienvenido. Doncs crec que tenim les prioritats mal enfocades. I això ho dic perquè el TTIP és una peça clau, des del meu punt de vista, en aquesta lògica de voler estar en el nou món globalitzat a través de la desregulació i d'eliminació dels estàndards europeus. No, acabo de empezar. Perquè crec que d'això va sobretot el TTIP. Quan expliquem el TTIP, la primera cosa que hem de tenir clara és que, a diferència del que és un tractat comercial a l'ús, diguem-ne, que és bàsicament, el que tenien com a objectiu bàsicament la reducció d'aranzels, que els productes i serveis poguessin traslladar-se d'un bloc a l'altre sense ser gravats. TTIP no va d'això, perquè els aranzels entre els Estats Units i la Unió Europea ja són molt baixos, i per tant les mesures que inclou el Tractat de Lliure Comerç amb els Estats Units són del tipus no aranzelàries, i aquest és l'objectiu principal que això té. I el nucli fonamental de tot això, de les mesures no aranzelàries, és el que es ve a anomenar la regulació cooperatòria. La regulació cooperatòria, que quan ho venen, a vegades són capaços d'intentar-ho vendre com si fos una cosa collonuda, que és bàsicament que tenim desajustos en la manera de produir, i està bé que ens posem d'acord els americans i els europeus en quins mecanismes tenim de produir algunes coses, quines normes ens dotem per la producció d'alguns béns i productes, i això farà, evidentment, que les economies siguin més compatibles i funcionin millor. I llavors et diuen que és una qüestió purament tècnica, que en aquest exercici no hi ha política darrere, que simplement hem d'ajustar, que si nosaltres, determinada manera de produir la carn, tenim unes normes molt més estrictes que els americans, potser mirem d'ajustar-ho, perquè així seran més compatibles les economies. Però en el fons què estem fent quan fem això? En el fons, amb això el que estem fent, com es diu en anglès, és una carrera cap a baix. És a dir, si nosaltres posem a competir les nostres normatives alimentàries, ambientals, les nostres normatives en matèria sanitària, si nosaltres volem ajustar-les i fer-les compatibles a través, per exemple, del seu reconeixement mutu, això el que farem és que les empreses al final acabin triant anar a produir en aquell lloc on els sigui més barat i on els sigui més fàcil fer-ho. I això, evidentment, posarà les nostres normatives en competència i les tirarà a la baixa.
Això en matèria alimentària és molt clara i en molts altres àmbits. També, per exemple, en matèria energètica, que nosaltres prohibim determinades maneres de produir energia i l'energia entra dintre del camp de la cooperació regulatòria, per exemple, la gran indústria del fracking nord-americana d'això se'n beneficiaria moltíssim. Per tant, aquesta cooperació regulatòria, que francament és la pedra angular del TTIP, en aquests moments és una de les coses més preocupants. La segona cosa, que no en parlaré molt perquè això li deixaré al Pablo que ho expliqui més, és l'amenaça que tot el procés del TTIP pot tenir sobre els serveis públics. I aquí, el Pablo li deixaré explicar, però una de les demandes que ells com a sindicats de serveis públics fan d'una manera molt clara és que en el Tractat de Lliure Comerç hi hagi una clàusula d'exclusió de tots els serveis públics de l'acord. És a dir, que no hi hagi el que es diu accés a mercats en sectors que a la Unió Europea estan blindats com a públics, perquè aquest és també un altre dels objectius del TTIP, que s'aprofiti el tractat perquè determinats sectors que estan blindats dintre del sector públic puguin ser oberts als negocis d'un cantó i de l'altre del continent. I per tant, aquesta és una segona qüestió que hem de tenir molt clara. I la tercera de totes, que segurament la que s'ha fet més coneguda en el debat del TTIP en aquests dies, és la qüestió dels tribunals d'arbitratge. Els tribunals d'arbitratge, que són uns mecanismes que existeixen des de fa molt de temps i que són profundament preocupants amb com funcionen. Bàsicament, els tribunals d'arbitratge el que suposen és la creació d'una justícia paral·lela. Qualsevol de nosaltres, quan té un problema, ha d'anar a utilitzar els canals d'un sistema judicial democràtic, constitucional, recorregut en la majoria dels nostres països. Els tribunals arbitrals signifiquen, bàsicament, que una empresa, si creu que s'ha vist afectada per alguna decisió que ha pres algun estat membre, pot recórrer aquesta decisió no amb un jutge que apliqui un ordenament constitucional, sinó amb uns àrbitres, que són la majoria de vegades advocats de dret mercantil, que cobren de les parts i que fallen només en aplicació no d'un ordenament constitucional democràtic, sinó que fallen en aplicació d'un protocol d'inversions. I per tant, hi ha dos problemes amb això. Primer, qui composa aquests tribunals? No són jutges amb un sou públic, sinó que són, diguem-ne, agents privats. I segon, quin tipus de dret apliquen? No apliquen un dret constitucional on estan els nostres drets reconeguts, sinó que apliquen només protecció d'inversions que afavoreixen a les multinacionals. Per fer-ho senzill i il·lustrar-vos-ho, sempre quan parlem dels tribunals arbitrals poso algun exemple de coses que han passat darrerament. Per exemple, un molt recent és que la ciutat de Buenos Aires fa poc va voler remunicipalitzar el servei de la neteja perquè creia que l'empresa que li estava prestant aquest servei, que era l'empresa, una multinacional francesa, Veolia, crec que era Veolia o Suez, crec que era Veolia, ja no complia amb el contracte que s'havia establert i va decidir, jo aquest servei el remunicipalitzo. Com que França i Argentina tenen un protocol de protecció d'inversions que remet a un tribunal privat, un tribunal arbitral privat, en aquest cas el del Banc Mundial, el CIADI, Veolia va denunciar a Argentina davant d'aquest tribunal i aquest tribunal ha fallat que Argentina ha de pagar 400 milions de dòlars d'indemnització en aquest tribunal. Clar, això per què passa? Doncs perquè, diguem-ne, el que puguin ser, per exemple, drets constitucionals reconeguts, jo no conec de memòria la Constitució argentina, però estic segur que l'accés als drets bàsics, com a totes les constitucions, deu estar d'alguna manera reconegut, o els drets de ciutadania que tenim totes les constitucions. Un jutge hagués pogut d'alguna manera dir no, és que aquesta cancel·lació d'aquest contracte és correcta perquè vostè està vulnerant un dret constitucional argentí i està vulnerant els drets de la ciutadania i per tant l'estat argentí té dret a cancel·lar-li el contracte. Això no passa perquè en el cas del CIADI només aplica el protocol de protecció d'inversions del Banc Mundial, que tot això no està reconegut. I per tant el dret que s'aplica és d'aquest tipus. Els tribunals arbitrals estan sent una peça clau del debat en el TTIP. Us dic per què i ja passo a en quin punt estem. Nosaltres estem en un punt ara mateix en el qual el tractat es troba en discussió en el Parlament Europeu. Nosaltres, com sabeu, en el Parlament Europeu només podem dir sí o no en el tractat un cop ja estigui tancat. No tenim manera d'incidir des d'un punt de vista legal en la seva redacció. El que estem fent ara en aquests moments és elaborar un informe de recomanacions a la negociació, que és el que estem negociant en aquests moments, un informe que no és vinculant, però que té un cert valor polític. Amb això vull obrir un parèntesi per mencionar també una cosa que vaig aprendre l'altre dia, que mencionava la Susan, que vam tenir unes activistes nord-americanes
que van venir aquí a recolzar el tema del TTIP, i elles m'explicaven una cosa que jo no sabia, que és que, contràriament als poders que tenim com a Parlament Europeu, en el Congrés i el Senat nord-americà, ells sí tenen capacitat d'esmenar els textos quan s'estan negociant. És a dir, que hi ha passat diverses vegades que el govern nord-americà negocia un tractat, però enmig de la negociació ho ha de portar i ho ha de sotmetre al Congrés i al Senat, que fa esmenes sobre els projectes d'articles dels tractats comercials, i després moltes vegades ha passat que el govern nord-americà ha tingut que anar a renegociar el tractat en base al que li ha votat al Parlament, que és un control democràtic molt avançat. Nosaltres no tenim aquesta capacitat. Nosaltres només podem dir sí o no al text final. Ara als Estats Units, potser us sona, l'Obama, per tancar els tractats comercials del Pacífic i de la Unió Europea, ha demanat plens poders, el que es diu el fast track, per poder-los tancar sense haver de passar per les esmenes del Senat i del Congrés. L'esquerra nord-americana i les activistes que van venir ens ho explicaven, han fet una gran batalla perquè no se li donguessin aquests poders especials a l'Obama i al final malauradament se n'han sortit i se'ls ha donat, però és una excepció dintre del que és el procediment normal d'elaboració d'un tractat comercial pels Estats Units. És a dir, el fast track li ha donat a Obama el que ja té la Comissió Europea per si mateix en els mecanismes de negociació dels tractats aquí a Europa. I per tant, en aquest sentit és important assenyalar-ho perquè a Europa tenim una limitació del control parlamentari en aquest sentit que als Estats Units no existeix, i és important dir-ho. Llavors us deia, estem fent aquest informe, no vinculant, però és un informe polític important. No sé si ho veu seguir, però aquest informe que anaven a aprovar el Partit Popular i Partit Socialista al Parlament Europeu amb un gran suport en el tractat comercial, que era el que buscaven, en l'últim ple ho van tenir que retirar a darrera hora. I ho van tenir que retirar a darrera hora perquè en l'informe hi havia un recolzament molt específic als tribunals d'arbitratge. I això divideix la família socialdemòcrata d'una manera molt important. I nosaltres, que anàvem també a buscar aquesta divisió per intentar impedir que sortís endavant, vam fer una esmena, l'esmena 27, en la qual dèiem que els tribunals aquests s'havien de rebutjar i vam rebre més de, ara no recordo quants, però desenes i desenes de signatures d'eurodiputats socialistes, parèntesi, cap espanyol ni català, en contra dels tribunals arbitrals. I passava una cosa molt paradoxal, que pel Partit Popular, en canvi, que estigui als tribunals arbitrals és una línia vermella. Si no està en aquest tipus de tribunals arbitrals, ells no anaven a votar l'informe. I es va donar una situació molt curiosa, que és que es van donar compte que el ple hagués pogut ser aprovada l'esmena en contra dels tribunals arbitrals, el que posava en perill d'informe, perquè si sortia aquesta esmena, el PP votava en contra de l'informe final i, per tant, no hi havia recolzament al TTIP. Davant d'aquesta situació, el Martin Schulz, el president del Parlament Europeu, va fer una cacicada i va decidir anul·lar la votació i retirar l'informe. El dilluns d'aquesta setmana han decidit els socialdemòcrates aprovar una nova redacció sobre els tribunals arbitrals que, millorant una mica el llenguatge, però al final, no sé si te l'has vist tu, Pablo, l'esmena, el compromís que han presentat. Substituyen ISDS per ISDS. Exacte, substitueixen l'ISDS per l'ISDS, és pràcticament el mateix. Els tribunals arbitrals. Perdoneu, o sigui, l'ISDS són les sigles en anglès dels tribunals arbitrals. És el que us estava explicant ara del... Perdoneu. No, pero sustituye la gallina por otra gallina. Bueno, exacte, substitueix la gallina per una altra gallina. De color azul, que hemos pintado. Bueno, en qualsevol cas, amb un llenguatge una mica més matitzat, modificat i tal, han tirat endavant un nou acord i ens el porten a votar la setmana que ve. Tornarem a tenir culebrón TTIP la setmana que ve al Parlament Europeu perquè els socialistes han decidit tornar a tirar endavant aquesta qüestió. Jo crec també, i crec que val la pena dir-ho, crec que el Martin Schulz, que és un pirata, això també ho ha fet perquè sap que hi ha un Cristo de mil dimonis amb Grècia i això ara mateix passa absolutament desapercebut. Clar, segurament no ho havíeu ni sentit a parlar d'això. Quan vam tenir la discussió fa 2 setmanes va sortir molt als diaris. Ara està passant desapercebut pel Cristo a Grècia i per això ho fan. Però hem d'estar molt atents i a partir del dilluns donarem la batalla perquè aquesta esmena no passi i perquè aquest informe no passi. I jo segueixo sent optimista perquè després de parlar aquests dies amb els eurodiputats socialistes, els d'esquerres que hi ha a països com França, Bèlgica, Àustria, que n'hi ha, doncs els veig molt preocupats i molts d'ells no estan disposats a recolzar això. No estan disposats a recolzar això. Amb la qual cosa, veurem com acaba, però que sapigueu que aquesta setmana tindrem una batalla crucial sobre TTIP, que serà aquest informe que hem d'intentar aturar. Passi el que passi, i amb això vaig acabant i li deixo la paraula al Pablo, jo crec que nosaltres
el que hem de tenir clar és que hem de seguir amb la mobilització contra el tractat. Jo crec que hem aconseguit situar-lo en l'agenda del debat públic, de forma limitada, amb moltes dificultats, però crec que cada vegada més gent té al cap què vol dir això del TTIP. Primer perquè jo crec que la plataforma aquí a Catalunya està fent una molt bona feina. Vam fer unes jornades a l'octubre que van funcionar molt bé, que va venir a la Sant George. Vam fer una manifestació al Passeig de Gràcia que jo vaig al·lucinar, la quantitat de gent que hi havia. Va ser un gran èxit. Jo feia anys que no veia una manifestació sobre un tema europeu amb tantíssima gent. I crec d'alguna manera que això està funcionant i és molt important que mantinguem la pressió popular. Perquè, escolteu, si els socialistes l'última vegada no van ser capaços de recolzar això, era per la por que tenien, el que els hi dirien i a les crítiques que rebrien per part de l'opinió pública, que cada cop està més mobilitzada. Sense això ja tindríem informe aprovat. D'això n'estic convençudíssim. I per tant, en la mesura en què l'opinió pública hi hagi debat, hi hagi discussió, fem tallers com aquests, serem capaços de frenar aquest gran monstre que és el TTIP, perquè, com diu la Susan George, amb això acabo, i gairebé sempre acabo amb aquesta frase perquè està molt ben trobada la Susan George quan parlem del TTIP, quan va venir l'octubre deia el TTIP és un monstre que es mata igual que el Dràcula, posant-hi molta llum a sobre. I per tant jo crec que posant-hi llum, explicant-ho, fent molt debat, és com aturarem aquest gran tractat. Gràcies. Muchas gracias, Ernest. Ya habéis visto que tenemos aquí un experto de este tema. Vamos a pasarlo ahora al siguiente experto. Pero antes de eso, para los que en la sala que no son tan expertos de eso, pero tienen que tratar también estos temas, la Fundación Nous Horizons, conjunto con la Green European Foundation, estamos preparando para septiembre una edición de una mezcla de diferentes ámbitos en que TTIP va a tener una influencia, con artículos de diferentes países también, para saber un poco y para ayudaros un poco de dar argumentos en esta discusión al nivel local. Bueno, diciendo eso y sabiendo que vosotros también habéis, justamente ahora también estáis trabajando en una edición, nueva edición, en nuevas publicaciones, doy la palabra al Pablo que explica un poco. El retraso, había un embudo gigante, ya, vale, y la operación salida me ha machacado. Si no, danme ese. No, apago este. A ver, habla. ¿Aló? Bueno, en fin, disculparme de haber llegado tarde, lo siento mucho, espero no repetir nada de lo que se ha dicho. Yo primero quería hacer una mini introducción, porque se habla mucho del tratado comercial con Estados Unidos, que es muy importante porque el marco es enorme, ¿no? Toca toda una serie de temas, pues, decía, ¿no? Regulación cooperatoria, tribunales de arbitraje, armonización de productos genéticamente modificados, liberalización de servicios, etcétera. Pero por la manera en que se negocian estos acuerdos solo tenemos filtraciones, documentos de eurodiputados, o sea, las explicaciones que los eurodiputados dan después de ir a la sala de lectura con su lápiz y estas cosas. Pero por otro lado tenemos un acuerdo firmado, que no ratificado, o sea, tenemos el texto final de un acuerdo con Canadá que en el mandato que el Consejo, o sea, los Estados miembros de la Comisión, deja muy claro que es el marco con el cual se negocia el acuerdo con Estados Unidos, ¿no? El acuerdo con Canadá, que se llama CETA, por sus siglas en inglés, Acuerdo Comprensivo Comercial, ¿no? En inglés Comprehensive Economic Trade Agreement, sirve como marco también para ver un poco qué cosas van a acabar entrando en este tipo de acuerdos y qué cosas seguramente estén dentro del TTIP, y qué cosas y cómo se pueden sacar algunos elementos, ¿no? O sea, no quiero hacer el eje sobre cómo podemos quitar esto o aquello, pues yo creo que sobre todo en un público de estas características la oposición es un poco a la lógica que hay detrás, y ahora entraré en ello, pero sí que sirve para no hablar sobre solo una filtración o sobre rumores, porque la Comisión y todos los defensores de los acuerdos de libre comercio lo que suelen hacer es caricaturizar la oposición, decir, sois unos perroflautas, en lenguaje Comisión Europea sois unos antiglobalización, que no queréis el comercio, etcétera, etcétera.
Lo de antiglobalización lo dicen, lo de perroflautas no ha llegado el concepto aún a Bruselas. Pero todo es ponerse. Entonces, el acuerdo con Canadá lo que, por ejemplo, tiene, y esto es un tema muy importante, es que toda una serie de exclusiones, y esto sí que son exclusiones de varios sectores, por ejemplo, el agua potable está excluida del acuerdo en Canadá, pero no así el saneamiento. O sea, todo lo que sería las plantas pues desde desalinización hasta, sobre todo, de tratamiento de aguas, estarían dentro de este acuerdo. Claro, el problema que vemos, y de hecho vamos a sacar una publicación sobre los dos, sobre CETA y sobre TTIP, es que estando estos dos países, y seguramente alguien en breve se despertará y querrá firmar un acuerdo de libre comercio con México, hay que poner el marco negociador en NAFTA. O sea, si yo liberalizo el agua residual en uno y liberalizo el agua potable en otro, en fin, es como si estás liberalizando todo el ciclo del agua con los dos, ¿no? Y esto es una cuestión bastante importante porque la Comisión pasa mucho tiempo a intentar individualizar los problemas. Pero si esto está excluido, si tenemos una reserva de aquello, si siempre hemos dicho que nunca vamos a poner. Entonces yo creo que es importante a la hora de discutir a nivel político con aquellos defensores de estos tratados sobre las cuestiones concretas. Porque si entramos en este debate absurdo de estáis a favor o en contra del comercio, o absurdo, lo digo porque es que caricaturizan la posición del otro. No decir, vosotros qué queréis, una especie... o sea, nunca no lo han llegado a decir, pero están insinuando, vosotros queréis convertir Europa en Corea del Norte, ¿no? Eso es un poco lo que está detrás de cuando uno debate con los Tremosa y gente por el estilo. Entonces, para esta... Sí, no, porque este hombre es de este palo. Entonces, para este tipo de cosas yo creo que es importante decir qué cosas están y no están. Yo ahora voy a entrar en ello. O sea, un tema importante a nivel de qué significa, asumiendo que TTIP sea como el acuerdo con Canadá, es que esto es una camisa de fuerza política, ¿no? A nivel de las ciudades o las regiones, y también a nivel estatal, pero sobre todo a nivel municipal y regional, para una política futura que no sea liberalizar y fomentar la liberalización. O sea, cualquier gobierno regional o municipal, si estos acuerdos llegan a aplicarse, que intente llegar a cabo una política regulatoria diferente con unos intereses que no sean de las multinacionales que están fomentando estos acuerdos, va a tener un gran problema y va a tener que realmente armarse pues económicamente y políticamente para poder entrar al trapo a llegar a regular ciertas cosas. Y ahora entraré un poco con la ley, por ejemplo, la ley audiovisual en Cataluña, o la ley audiovisual que existe en varios países europeos, ¿no? Que ya está siendo atacada por parte de algunos entes empresariales, sobre todo evidentemente norteamericanos, que están planteando que todos estos mecanismos por ejemplo, en Polonia hay una tasa, que un porcentaje de cada entrada del cine tiene que ir a fomentar producción propia y europea. Esto es, pues, obviamente, una distorsión de mercado que puede ir a estos tribunales por ser anticompetitivo. Entonces, si además de esta política comercial que está siendo negociada, como decía Ernest, de una manera muy oscura, le ponemos el resto del contexto de la política comunitaria ahora mismo, lo que tenemos es realmente crear un cordón sanitario alrededor de cualquier intento de hacer una política que no sea la que se impone desde organizaciones internacionales, ya sea el Fondo Monetario Internacional, el Banco Mundial o los 4 o 5 criterios en los que se ha convertido la política europea, 3% del PIB, tanto por ciento de déficit, punto pelota. Entonces yo creo que es importante contextualizar esto, porque si no, los debates acaban siendo sobre si, en fin, o sea, personalmente he estado en varias discusiones con el negociador español, vasco, que lleva el tema del acuerdo de servicios, y es una cuestión de, ¿vamos a proteger los servicios públicos? No, no vais a proteger los servicios públicos. Sí, vamos a protegerlos. Digo, no, que no los está protegiendo ya, o sea, ¿qué me estás contando? No, pero lo vamos a hacer. Entonces ya llega un punto en que ya no debates, ¿no? En el último debate dije, mira, nos vamos a grabar
el uno al otro, y al siguiente que nos inviten ponemos play y nos vamos a tomar unas cañas, porque estamos ya a un nivel, ya no de confrontación, sino la Comisión dice, vamos a proteger los servicios públicos. Y ya está. Y hay que juzgar sobre nuestro... Tenéis que fiaros de nuestro criterio. La frase específica es, tenéis que juzgarnos por nuestro track record, o sea, por lo que hemos hecho hasta ahora. Entonces los miras así y dices, por lo que habéis hecho hasta ahora... Es una broma, ¿no? Dice, no, es por lo que es hasta ahora en los acuerdos comerciales. Pero bueno, pues pongamos el acuerdo con Canadá. O sea, aquí habéis prometido por activa y por pasiva que no ibais a incluir ni agua y saneamiento, pero aquí saneamiento está. Bueno, excepto eso, tenéis que juzgarnos por nuestro track record. Y bueno, o sea, es que realmente llegamos a discutir sobre el sexo de los ángeles. Entonces, hay algunos temas muy importantes con el tema de los servicios públicos. O sea, tenemos por un lado como arco que cubre todo a nivel de negociaciones, y esto es un tema muy importante que la Comisión, de nuevo, y esto es un elemento también, en fin, es una escuela de formación, yo imagino que algunas veces a nivel local o a nivel regional vais a tener discusiones con los defensores de TTIP, ¿no? Que son los defensores del progreso, y nosotros somos los defensores del pasado, ¿no? Es un poco también como lo están vendiendo, son los defensores de la innovación, nosotros somos los defensores de la Edad Media. Entonces, uno de los temas es, no vamos nunca más allá de GATS, ¿no? Del Acuerdo General de Servicios, que se negocia en la Organización Mundial del Comercio. Bueno, es un poco difícil, sin tener el texto final completo, si van o no van más allá de GATS. O sea, ahí sí que tenemos que hacer un acto de fe, que en ningún caso van a hacer no van a comprometerse a liberalizar nada que ya no haya sido liberalizado, ¿no? El sector postal, etcétera. Bueno, asumamos que esto es cierto, que se puede decir publicar los documentos y dejándonos leerlos y juzgarlos, ¿no? Pero bueno, asumamos que esto es así. El problema de fondo que tenemos con los servicios públicos en GATS es que la definición que existe es de 1981. En 1981, para aquellos que seáis y seamos suficientemente mayores para acordarnos, no había Internet, las tecnologías de la comunicación eran otras. O sea, cosas como la salud, no sé cómo será la jerga aquí, pero e-health, o sea, salud vinculada a las tecnologías de la comunicación, no existía. Entonces, todos estos servicios quedan en una especie de limbo en el cual no sabemos exactamente cómo se definen, puesto que no hay una definición en GATS. Entonces, estamos a las definiciones que se hagan en todos y cada uno de los acuerdos que se vayan negociando. Y es aquí, yo creo que lo que decía, vamos a sacar un informe, un estudio, más que un informe, sobre de dónde salen estos acuerdos, tanto CETA como TTIP, como el acuerdo de servicios, y quién está detrás, y son bastante interesantes las citas que vienen de las actas de las reuniones que se publican entre la Comisión y algunos de los lobbies que están en Bruselas, ¿no? Yo de todas y es la verdad que es un trabajo bastante de mandarín ir a buscar todas las actas de todas estas reuniones, pero hay realmente una voluntad de parte de la Comisión, y esto es lo más chocante de todo este proceso, hay una voluntad de parte de la Comisión abiertamente, y así lo explican, de que los lobbies comerciales les hagan lobby, porque sin ellos no pueden avanzar en estos acuerdos según sus intereses, ¿no? Y es exactamente así como en sus actas aparecen. O sea, lo voy a traducir un poco a la mía, pero esto es las actas de una reunión de una cosa que se llama European Services Forum, que son todos los grandes grupos de servicios, tarjetas de crédito, bancos, etcétera, con la Comisión el 25 de febrero del 2013, donde en el memorándum de la Comisión se enfatiza que las industrias, en este caso particular, los lobbies de los servicios, o sea, AIG, etcétera, etcétera, Deloitte, PricewaterhouseCoopers, etcétera, todos los que tienen planteado el tema de la evasión fiscal, tiene que jugar un papel importante aquí es en influirnos en la posición política, sugiriéndonos áreas donde los reguladores, en este caso la Comisión, debe de focalizarse, debe poner su esfuerzo
para que los resultados sean de gran beneficio para la propia industria. O sea, esto lo dice la Comisión en una memo diciendo que lo que nosotros realmente necesitamos es que vosotros nos digáis lo que queréis para que lo podamos hacer. O sea, y estas son las razones, o sea, todo y así una detrás de otra, ¿no? Estas son las razones y los motivos últimos de estos acuerdos, ¿no? Entonces, claro, ante esta situación, pues es lógico que quieran hacer regulación cooperatoria en esta espiral virtuosa donde se van a armonizar según los intereses de los productores, de los industriales, de los lobbies. Entonces, claro, evidentemente, lo que sea interesante para un sector u otro, pues se irá armonizando hacia ese paso. Por supuesto, queremos crear tribunales ad hoc, donde no queremos jueces, sino queremos nuestros abogados, que pagamos nosotros, y que son expertos los que pagamos nosotros, porque cualquier señor de la calle no se va a un tribunal internacional de arbitraje que cuesta 1.000 euros al día por un abogado cuando tiene un problema de derecho administrativo en el ayuntamiento, ¿no? Pone una demanda e intenta ir por los procesos normales. ¿Quiénes son las empresas que utilizan estos elementos? Pues son las mismas que están haciendo campaña para utilizar a esos abogados para ir a estos tribunales. Y, evidentemente, lo último es qué queda en Europa como fuente directa de las empresas. Pongámoslo así, ¿cómo puede uno sacar de la leche a la vaca más del Estado? Y es privatizando los servicios públicos que no han sido privatizados. Y la precondición es liberalizarlos. Y la mejor manera de liberalizarlos sin tener un coste político muy importante, porque claro, yo invito a un gobierno, y voy terminando con esto, a que diga voy a privatizar el sector de la salud, o voy a privatizar la educación, o voy a dejar de invertir y a ver si empeor las condiciones de trabajo o de inversión de este sector y que no se enfrente a una movilización, pues no, las mareas blancas, en fin, la marea verde, etcétera, ¿no? Y esto la lucha que existe en el Reino Unido contra la privatización de la salud pública, etcétera. Entonces, la mejor manera es buscarte un enemigo galáctico que estará en una habitación en Ginebra, del cual nadie tiene una presencia real, en el cual la movilización pues es un poco imposible, porque uno no sabe cuándo se hace la ronda de negociación, no sabe quién propone qué, no hay una visualización del responsable último, y de aquí 1 año y medio llegará un texto al Parlamento Europeo de, claro, no vas a votar que no, porque no se puede votar que no a este tipo de cosas, en realidad no se puede votar que no a nada, y entonces ya tienes ahí un marco donde tienes un queso de Gruyère de los servicios públicos. En ese sentido, en la medida en que no haya una exclusión de todos los servicios públicos, tal y como los definimos nosotros, no como los define la Comisión Europea, porque no existe una definición europea de qué es un servicio público, es una cuestión fundamental que tiene que volver a la arena política, y es que la Comisión ha hecho una taxonomía de los servicios públicos, o sea, ha hecho una definición general donde cada uno de los Estados miembros puede decir esto para mí es un servicio de interés general, esto es un servicio de interés económico general, esto es un servicio de red, pero no existe una definición universal, un marco general que defina los servicios públicos, y en la medida en que eso no existe es muy difícil excluir algo que no está definido. Y en esa ambigüedad, bueno, puede ser por los problemas internos que ha habido, puede uno pensar que es voluntario, se lo dejo al análisis de cada uno, pero en esta ambigüedad la Comisión repite ad nauseam que ellos van a proteger los servicios públicos, sin saber uno muy bien qué quiere decir la protección de los servicios públicos. Esto es como si un zorro te dice que va a proteger las gallinas. Dices, bueno, ¿y cómo va usted, señor zorro, a proteger las gallinas? Tú no te preocupes que yo las protejo. Entonces, bueno, al granjero que quiere decir, sí, hombre, tú proteges las gallinas y ya me vendrás a ver, pues bueno, el riesgo es que mañana, si no se moviliza uno para asegurarse todo este tipo de exclusiones, pues bueno, pues tendrás que ir a ver si el zorro ha tenido las ganas o no de proteger o no a las gallinas. Y en esta es la situación en la que nos vemos. En esta resolución que se votará el miércoles creo que es, en el Parlamento Europeo, 2 son los temas de litigio, ¿no? Uno, por un lado, es los tribunales ad hoc, que son lo que en inglés se llama ISDS o ISDS, que los socialistas han intentado redefinir para que alguno que intentar convencerlo de que no es lo que es, pero han sustituido una cosa por lo mismo. Y el otro tema importante para nosotros, o la línea roja, es
una exclusión, de hecho, la palabra exclusión de los servicios públicos de este acuerdo. Si esta exclusión se diese, no es vinculante, pero bueno, es políticamente importante, se tendría que aplicar lo que en el lenguaje de negociadores se llama un carve-out, que es un vaciar desde dentro, y se tendría que excluir tantas cosas de este acuerdo que el acuerdo caería por su propio peso, ¿no? Es un poco el principio también que hemos estado discutiendo en la campaña con nuestros colegas americanos, es decir, si hacemos el acuerdo, si lo vaciamos de sentido, lo que vamos a hacer es, un acuerdo que sea intragable para aquellos en Estados Unidos que lo quieren, ¿no? Y es un poco el mismo principio que tenemos en CETA, ¿no? Porque si aquí estamos hablando que estos tribunales de arbitraje sí que están en el acuerdo con Canadá, si el Parlamento vota que no estén en otro acuerdo, significa o cambiamos la negociación y la reabrimos o este acuerdo cae por su propio peso, ¿no? Yo creo que es un poco la cuestión táctica de intentar que caiga. Entonces, estos dos temas son dos temas que están bastante vinculados el uno a otro, ¿no? O sea, si se liberaliza un servicio público, lo que vamos a tener es la posibilidad de inversión privada, y ahí es lo que estos tribunales van a jugar un papel fundamental, el caso de Buenos Aires, el caso de Argentina, tenemos algún caso ya en Europa como Vattenfall en Alemania, se ha declarado un caso en Italia hace unas semanas, y ya seguro que termino. Son dos cositas muy breves con este tema. Y lo decía al principio, ¿no? O sea, hay elementos que son muy preocupantes. Yo quería, bueno, respondiendo a una cosa que decía Ernest, de que en Estados Unidos el sistema de negociación es un poco más democrático, sí, porque el sistema de negociaciones lo negociamos todo y tenemos al Congreso y al tal como una especie de mecanismo de control. Históricamente la Comisión Europea hacía al revés. O sea, ponía, vamos a liberalizar este sector con este país, y no se negociaba nada más. Estos son los primeros acuerdos que se negocian en Europa a la americana. Y de hecho, cuando empezaron a negociar el acuerdo de Canadá, que la verdad esto no estaba mucho en el radar de nadie, nosotros, cuando teníamos reuniones con los sindicatos canadienses, lo primero que nos preguntaron nos sorprendió mucho que los negociadores europeos no pusiesen condiciones al cambio de tipo de negociación. O sea, uno piensa mal y acertarás, me parece a mí, pero en este caso había una voluntad clara de liberalizar todo lo que pudiesen, porque todo lo que no sea excluido está incluido. Y este no es el sistema tradicional de negociación de la Unión Europea, y lo cambiaron por arte de birlibirloque en las negociaciones con Canadá. Y lo otro es la cuestión de las inversiones. Y lo decía antes con el tema de la exclusión cultural francesa, sobre todo, pero la exclusión cultural. Yo quería hacer énfasis en este tema, porque es algo que, de nuevo, en los debates que se pueden tener y se tendrán a nivel parlamentario y político, siempre se dice, bueno, que estáis contra del comercio y tal. Pero yo creo que el tema de la exclusión cultural es muy evidente, que si se quiere, se puede excluir un servicio. Y si se excluye, por algo será. Si en una situación donde tienes la industria audiovisual más potente del mundo, que es en los Estados Unidos, y varios países europeos temen que si no tienen reservaciones, o sea, reservas en la entrada en su mercado, en este caso de cine o de teatro, etcétera, etcétera, desaparecería, por algo será. Si tú no tienes defensas a nivel lingüístico, nivel cultural, tu capacidad de crear este producto, por poner cine y teatro, estará muy debilitada. Yo creo que hay que utilizar este argumento y este ejemplo a fondo, porque es la prueba última de decir, no queremos un sistema sanitario como el de Estados Unidos, no queremos un sistema de educación como el de Estados Unidos, no queremos un sistema de pensiones como el de Estados Unidos, por una buena razón, porque son sistemas que fallan y que son el Estado sirve solo para meter dinero cuando hay errores de mercado graves, ¿no? Entonces yo creo que esto es un argumento fundamental a la hora de debatir con estos defensores del libre mercado, que lo único que quieren es tener, bueno, que son defensores, en última instancia, defensores políticos de los intereses de las grandes multinacionales. Muchísimas gracias. Muchísimas gracias. Sobre todo el argumento sobre la privatización en el ámbito de salud vamos a recuperar ahora. Tenemos el tema que en 5 minutos se tiene que ir, pero me gustaría al menos dejaros para 5 minutos preguntas, comentarios del público, quien quiera. Mujeres, sí, mujeres. ¿Qué dispara?
Hola, bona tarda. Aquest matí he estat en unes xerrades de l'OPEC, que també s'ha parlat del Tractat de Lliure Comerç. Hi havia una persona de la plataforma No al TIP, una noia de Bolívia, que penso, suposo que es deu estar treballant en contacte amb tota aquesta gent. Vale, és que com que no era per saber-ho, perquè han fet també una presentació super guai, tant una valenciana com aquesta noia boliviana. Molt bé. Gràcies. Aquí arriba había otra. Hola, buena tarde. Yo quería haceros una pregunta muy concreta. ¿Quién protege los datos de todos los que estáis por allí? Porque si hablamos desde 1981, pues claro, no existía una legislación acerca de la protección de datos. O sea, nadie sabía lo que eran los metadatos, lo que era cómo circulaba nuestra información por la red, cómo no tenemos privacidad ni ningún derecho con el uso que se está haciendo de la información, por así decirlo, incluso que generamos, ¿no? Porque cuando vas al médico estás pidiendo hora, ¿no? Estás haciendo un montón de gestiones que en realidad implican que tu vida personal circula por la red, ¿no? Y cómo podemos, cómo guardar o proteger nuestra intimidad si hay un libre mercado de nuestra vida privada y de los datos que estamos generando. No sé si me he expresado bien o he conseguido que me entendierais, no sé. ¿Alguien más? Antes que doy la palabra a vosotros. No, ciertamente no existe en muchos aspectos legislación internacional y de hecho ACTA era un intento de crear un tratado sobre el tema, ¿no? O sea, ahora se está discutiendo, cuestiones sobre neutralidad de la red, sobre Big Data, y si uno piensa a nivel de servicios y a nivel de estos servicios, si tú pones Canadá, Estados Unidos y el conjunto de la Unión Europea, no sé, a ojo de buen cubero estás seguro hablando de más del 50% de toda una serie de servicios que pasan a nivel global. O sea, este acuerdo, si pasa, va a ser el estándar. Nosotros sí que tenemos el estándar global, o sea, lo que después intente hacer Brasil o África del Sur, pues sinceramente contra un acuerdo donde, en fin, y si a esto le sumas TISA, que tienes todos los países de la OCDE, en fin, no hay nadie que pueda hacer contrapeso de lo que en estos acuerdos se pueda llegar a negociar. Por las filtraciones que hay, lo que sí que aparte de los comentarios de no os preocupéis, tenemos en mente vuestros intereses, etcétera, etcétera, sí que hay bastantes indicaciones de que hay un intento de hacer un mercado de la información. Sí, o sea, esto de hecho, antes de ayer hubo una filtración en TISA que hablaba de estos dos, ¿no? de la neutralidad de la red y de los servicios financieros. Y de hecho la filtración iban de la mano. De hecho, en Wikileaks hay bastantes textos y algunos análisis de lo que puede llegar a significar, pero esto es un tema de los muchos que tocan, que ha movilizado a una comunidad, digamos, toda la gente que luchó contra ACTA, y los ha puesto, digamos, en el mismo plano de combatividad y de discusión con campesinos o agricultores o gente que trabaja en el tema de semillas, con sindicatos que estamos trabajando en el tema de servicios públicos, en fin, con grupos ecologistas que trabajan en el tema de recursos, ¿eh? Y en ese sentido se trabaja bastante en red, por ya responder al otro tema. Todos los 4 o 5 meses hay una reunión a nivel europeo y a nivel norteamericano de las redes que están... No todo el mundo tiene una misma posición, hay gente que trabaja sobre un tema y yo estoy en contra porque es lo que me toca a mí, pero en la medida en que haya movilización y debate no hay tampoco nadie que diga tienes que estar en contra de todo y si te excluyen lo tuyo no te tienes que ir, ¿no? Estamos en una situación donde, como decía, no hay texto, son solo filtraciones y hay mucho temor y además las críticas son esas, ¿no? Publicar los mandatos, etcétera. Entonces, cada 3 o 4 meses, más o menos, hay una reunión, normalmente en Bruselas, de las campañas nacionales y los movimientos que están movilizándose contra todos, ¿no? Contra todos los acuerdos, ¿no? TTIP, CETA, TISA, en fin, el de Singapur, que es el más obscuro de todos y el que menos lleva debate, pero es el primero que va a llegar al voto
de manera legislativa con los tribunales de arbitraje, y de hecho hay una reunión el 14 y el 15 de julio en Bruselas, y lo que se habla es de esto, ¿no? De cómo está la campaña, de cuáles son los temas de discusión en tal país o en tal país. No es lo mismo el debate que se tiene aquí que se tiene en el Reino Unido, no es el mismo nivel de movilización en Polonia que el que se tiene en Grecia, por ejemplo. Y bueno, en fin, pero la verdad es que es un movimiento europeo bastante largo, o sea, bastante amplio, donde van, pues como decía, desde agricultores hasta frikis de Internet, con todo mi respeto y admiración, exacto, y que, bueno, exige bastante coordinación y bastante esfuerzo, pero la verdad que la movilización a nivel político es una de las movilizaciones más grandes que ha habido desde Bolkestein. A nivel social y político es el movimiento más grande paneuropeo que yo he conocido, sin duda alguna. O sea, reuniones como estas hay en lo ancho y amplio de todo el continente, en todos los países, a nivel mayor o menor, pero la verdad es que el hecho de que políticamente el grupo socialista esté dividido y que los populares tengan que hacer política de proximidad. Los populares están jugando como esto no va conmigo, intentando dividir a los otros. O sea, realmente que salgan diciendo queremos esto abiertamente, aparte de los liberales hay poca gente, ¿no? O sea, y los conservadores británicos, pero estos ya son caso perdido. La verdad es difícil. O sea, de cara a enfrentarse al público hay una gran movilización social, hay un gran debate político, ¿no? Y de hecho son temas relativamente complicados y oscuros que están saliendo a la luz. Yo he visto en el metro, en el 20 minutos, a 2 páginas, 3 páginas, explicando lo que es y tal, y esto es solo porque hay un público lector que existe, ¿no? O sea, a nivel de movilización hay miles de personas en Europa, están dando charlas, están movilizando, están enviando cartas, etcétera. Y yo sí que haría un llamamiento para de aquí al miércoles, que todo el mundo que pueda pues contacte a su eurodiputado socialista de turno. No, a los verdes no, dejarles en paz, que cuando hacemos bombardeos de estos de mails, bombardeamos a todo el mundo de manera indiscriminada. A mí los pro vida. Y entonces, pero no, simplemente, y os lo digo un tema muy concreto, ¿no? Por ejemplo, ahora tuvimos el voto sobre la iniciativa ciudadana del agua y tal, y la posición de los socialistas españoles era, por supuesto, estamos contra la liberalización del sector del agua y saneamiento, etcétera. Entonces, cuando te dicen una cosa así, hay que decir, bueno, pues ser coherentes con vuestra posición hasta el final, ¿no? O sea, es importante que sepan que hay una ciudadanía, y bueno, no van a ir a buscar quiénes sois concretamente, así que es un poco generar pero que sepan que hay una ciudadanía informada que está preocupada por este tema y que está vigilante de qué van a votar el miércoles y la semana que viene y tal. Muchísimas gracias, Pablo y Ernest. Enseguida... Ya está, ahora ya otra mesa.